Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Disminueix el volumen de tràfic al tram de la Nacional 332 que travessa Oliva. Encesa de llums i de l'arbre de Nadal a Tavernes. El volum de trànsit de la travessia nacional 332 d'Oliva ha disminuït després de l'apertura de l'accés sud a la P7. Segons indica l'alcaldessa de la localitat, Yolanda Pastor, des que el 17 de novembre va obrir la nova connexió, s'ha reduït la càrrega de vehicles que fins a aquest moment circulaven pel nucli urbà i provocaven embossos i problemes amb la seguretat viària. La nova connexió al sud d'Oliva i l'accés ja existent al nord de la població funcionen com una circunvalació, de manera que els vehicles pesants utilitzen este vial en lloc del tram de la Nacional 332 que travessa Oliva. Per ara, indica l'alcaldessa, l'Ajuntament està a l'espera de conèixer els primers informes sobre la repercussió que ha tingut el projecte, però assegura que la millora és visible. Estem a l'espera dels informes de la delegació de carreteres, també de les senyalítiques que volen canviar, però sí, està notant-se que hi ha menys trànsit pesat a lo que és la Nacional 332. Tenim pendent també la delegació del govern fer una memòria d'un disseny, de lo que volem és que aquest bulevard, aquesta carretera oscura que separa el poble, que siga atractiva i que siga un potencial comercial molt gran per a la nostra ciutat. I per un costat, satisfets per aquest enllaç sud, que donarà molta vida als polígons, moltes empreses voldran vindre a invertir i sí que se nota en la travessia de la Nacional 332. Tal com assenyala l'alcaldessa d'Oliva, la intenció és convertir la travessia de la Nacional 332 en un bulevard. En estos moments, el consistori treballa en el disseny i en el finançament d'este projecte que enviarà al Ministeri de Transports i Mobilitat perquè siga avaluat. Quan vam inaugurar sí que vaig dir que al final aquest esforç i aquesta alegria era dedicada a la gent del poble que durant tant de temps ha patit aquesta inseguretat en el pas dels tràilers durant tots els dies per la nostra nacional. El president de la Generalitat, Carlos Mazón, ha explicat per què l'actual Consell no ha habilitat una partida per a l'execució del futur tramvia Gandia-Olivadènia. Recorda el popular que encara està pendent la redacció de l'estudi per a portar endavant el projecte. Indica Carlos Mazón que seria absurd immobilitzar aquesta inversió, ja que se sap amb certesa que en l'any 2024 els treballs no es podran desenvolupar. Carlos Mazón confia en que esta legislatura siga la del desbloqueig d'esta important infraestructura comunicativa entre la Safor i la Marina. El Col·legi Valldigna de Simat acull una sèrie de xerrades dirigides a famílies amb caràcter preventiu sobre temes plantejats per la pròpia AMPA del centre escolar. La psicòloga Maica Castro és l'encarregada d'oferir aquestes xerrades. Alguns dels temes inclosos en el cicle són com abordar la sexualitat en família, prevenció d'abusos sexuals, abusos de drogues o autolesions i suïcidi. És otra pandèmia que està havent. O sea, estamos hablando de que en España hay una media de 11 suicidios al día y cada vez se ve más en edades más tempranas, que es lo llamativo. Sí. Los rangos van entre igual 9, 10 años, los niños ya tienen pensamientos suicidas, entonces muchas veces empiezan por autolesiones, a veces fantasean sobre el suicidio y a veces lo llevan a cabo. L'adaptació a les diferents etapes del desenvolupament és altre dels temes a tractar. El motiu d'aquest tema és el fet que, en acabar primària en CIMAT, els joves han de traslladar-se a Tavernes per a seguir els estudis. Esta xerrada ve més perquè des de CIMAT els xiquets quan canvien d'etapa, que passen de primària a secundària, canvien i se'n van a Tavernes. Ah. Canvien, entonces és un canvi molt gran. Molt dur, sí. Molt dur. També estan després els canvis perquè els xiquets i les xiquetes, tot és un canvi constant, sí, i per a nosaltres com a pares també. En estos dies previs al Nadal, els municipis de la Safor adornen els seus carrers i il·luminen els seus centres històrics.
En el cas de Tavernes, es vivia una jornada molt especial amb l'encesa de llums i la inauguració de l'arbre de Nadal que confeccionen els usuaris del Centre Ocupacional Fundació Integra Valldigna. Un arbre creat amb material reciclat de botelles de plàstic i que enguany compta la novetat de nous adorns realitzats amb boles formades per tapons. Un dels usuaris del Centre Ocupacional Integra Valldigna, Òscar Merí, en companyia de l'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero, donaven d'esta manera la benvinguda a un dels elements ja tradicionals del Nadal Baller. Jo, com a president i representant dels meus companys del Centre Ocupacional de Valldigna, volem donar les gràcies a l'Ajuntament i la seva corporació municipal per haver confiat en nosaltres un any més per l'elaboració de l'arbre de Nadal. Dir que res no hauria estat possible, com bé simbolitzen les botelles que tenim ací darrere, sense l'esforç col·laboratiu i cooperatiu de cada una de les mans, de cada una de les il·lusions i de les ganes de tots els usuaris i també de tots els monitors i els membres del Centre Ocupacional Integra Valldigna. També el primer tinent d'alcalde, Josep Llàcer, i el regidor de festes, Carlos Torres, agraïen el treball d'Integra Valldigna. I al Centre Ocupacional d'Integra Valldigna, tota la tasca que fan any rere any en l'elaboració d'aquest meravellós arbre de Nadal. Este passeig del País Valencià no seria el mateix sense l'arbre. I quina millor manera de fer-ho que en la tradicional encesa de l'arbre de Nadal. Agrair tot l'esforç a tot el grup d'Integra Valldigna per fer que gaudim una vegada més d'aquest meravellós arbre. Després dels parlaments, autoritats, amics i familiars gaudien d'algunes Nadales a càrrec de la Coral Marinyent. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha aconseguit refer-se de la primera i única derrota de la temporada i ho ha fet amb Esseus, amb una victòria de necessitat, front a Luca Múrcia per 88-63. En aquest últim partit a casa del 2023, els d'Alejandro Mesa no van donar tregua al UCA Múrcia, que ho va intentar però que res va poder fer front al vendaval ofensiu dels gandians. Un UCA que, sense opcions, va barallar el primer quart gràcies a un parcial de 23-22, però que res va poder fer en el segon, caiguent estrepitosament 24-8 i arribant al descans en un clar marcador de 47-30. 17 punts per baix del conjunt d'Alejandro Mesa. Es va repetir el guió després de la tornada dels vestuaris en una segona part fàcil i sense complicacions per als de la comarca de la Safor, que després de la reanudació van mantindre el nivell defensiu i també el gran joc ofensiu en dos parcials inqüestionables, 26-18 i 15-15, que van tancar un partit sense massa història i amb una victòria important en l'últim partit en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia per al Primbeni Units pel Bàsquet Gandia. Volvemos a casa a sacar un partido contra UCAM después de la derrota de Benidorm, que nos hacía bastante falta. Creo que las sensaciones han sido muy buenas desde el inicio. Hemos mejorado los puntos que el pasado partido pues estuvimos un poco más flojos y creo que nos vamos con muy buenas sensaciones el partido de hoy ya para encarar el partido de Archena la semana que viene fuera de casa contra rival a batir, el único invicto del grupo. Esperemos trabajar, hacer una buena semana, trabajar bien y encararlo con la mayor de la ilusión y seriedad posible para llevarnos a mejor. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
CaixaUntinyent ha patrocinat este informatiu.